Benvinguts a Avançat, preparats per a l'últim programa de la temporada? Jo sí, comencem. El nou programa on repassarem tota l'actualitat de Vila-real. José Benlloc es reuneix junt amb el nou secretari autonòmic de la Comunitat Valenciana, Alberto Ibáñez, per demanar assumptes al govern de la Generalitat. El Vila-real Bàsquet Club va celebrar el dissabte passat el 25 aniversari del club. Més de 200 persones van poder gaudir d'aquest acte. I per tancar la temporada farem un recordatori de tot el que ha sigut este 2019 per a la ciutat de Vila-real. Les notícies més destacades, els actes més importants, acabant amb les campanyes de cada un dels partits i amb les eleccions municipals. Vila-real és una ciutat viva. Recordarem també alguns dels reportatges que hem tingut el plaer de fer per apropar l'actualitat a les vostres cases, com per exemple la presentació de la Reina i Dames 2019, la Fira d'Abril o la desfilada solidària Júcar, entre d'altres. Comencem amb la primera notícia. Ahir pel matí, en l'Ajuntament de Vila-real es va reunir l'alcalde José Benlloc junt amb el nou secretari autonòmic de la Comunitat Valenciana, Alberto Ibáñez, vila-realenc i que va formar part de la Corporació Municipal en la primera etapa de Benlloc com a alcalde. Una reunió per prendre contacte i demanar alguns que altres assumptes al govern autonòmic. Pues saludar i donar la benvinguda de nou ja, tornat a anomenar secretari autonòmic del govern valencià, vila-realenc i amic i company en el que vam compartir tota una legislatura de 2011 a 2015 en Vila-real com a regidor de cultura d'aquesta ciutat, Alberto Ibáñez. Per tant, el primer, donar-li l'enhorabona, com he fet allà en el despatx, en mitja horeta que hem estat, 40 minuts, parlant un poquet d'algunes de les coses que tenim pendents en la ciutat. Que el balanç ha sigut tremendament positiu en els últims 4 anys, jo parlo de Vila-real concretament, dono algun dato molt puntual i molt senzill que demostra d'alguna manera en quin moment ens trobem, no? És a dir, quan vam arribar a governar la Generalitat en el pacte de compromís i del Botànic, de compromís i del Partit Socialista, en el recolzament de Podemos, en el Parlament, rebíem en esta ciutat en 2015 en el conveni directe que ens paga la Generalitat Valenciana per a ajudar a les persones, per a que ens entenguin, en l'àmbit dels serveis socials, 329.000 euros. En aquests moments estem rebent, després de 4 anys, 1.300.000 euros, és a dir, ha sigut multiplicar per 4 l'assignació que la Generalitat Valenciana fa a la ciutat de Vila-real per a millorar la vida de les persones. Ha multiplicat per 4 les ajudes a les persones. Una gran tasca i una molt bona notícia. Precisament d'aquest assumpte parla el secretari autonòmic Alberto Ibáñez. Actualment, de manera directa a l'Ajuntament, sense comptar ajudes a entitats socials, etc., arriba 1.382.000 euros. Per tant, estem parlant d'un milió més. És a dir, hem multiplicat per 4 l'ajuda pública a l'Ajuntament de Vila-real i això ha servit, òbviament, per coses que jo crec que són fonamentals. La primera és per tindre un model d'atendre millor a la ciutadania, però també un model que el que suposa és contractació pública i que per tant el que suposa és crear ocupació de qualitat, crear ocupació de qualitat feminitzada i per tant en un moment tan fràgil com l'actual, on les famílies encara tenen dificultat per a muntar el seu projecte vital, el poder generar llocs d'ocupació, òbviament, és la millor política també en l'àmbit social. El dissabte passat, a l'Ermitori de la Verge de Gràcia, el Vila-real Bàsquet Club va celebrar el seu 25 aniversari. Més de 200 persones van participar en l'acte, entre les que se trobaven presents el primer president del Vila-real Bàsquet Club, Antonio Jarque, el regidor d'Esports, Javier Serralbo, o el delegat de la Federació Valenciana de Bàsquet en Castelló, Raúl Blanco, entre altres autoritats. Adrián Casabó va ser el moderador de l'acte. En primer lloc, li va cedir la paraula a Cristian Mata, actual president del club, que va fer un exhaustiu repàs dels 25 anys d'història del club i va agrair l'esforç de tots aquells i aquelles que ho han fet possible.
Després se va poder veure un muntatge visual en el que principalment es va reflectir la il·lusió, l'esperit, l'esforç i la companyia com a senyes d'identitat del club al llarg dels seus 25 anys d'experiència. El Villarreal Club de Futbol també va voler sumar-se a la festa obsequiant amb una camiseta signada per tots els jugadors del primer planter que va ser sortejada entre tots els assistents. Però el moment més emotiu va ser l'homenatge sorpresa que el club va lliurar a l'actual president Cristian Mata Cerizuelo, que està des darrers 8 anys al capdavant de l'entitat. Ana Irles, entrenadora i exdirectora tècnica del club, li va dirigir unes molt sentides paraules i les seues filles Marina i Núria li van fer entrega d'una placa commemorativa. Finalment, el delegat federatiu Raúl Blanco i el regidor d'Esports Javier Serralbo van tancar l'acte amb els seus parlaments i fent entrega del club amb dos detalls. Acabat l'acte, els assistents van poder gaudir d'un picoteo i posterior ball a les instal·lacions del restaurant del Molí. Un ambient molt bonic el que es va viure al Molí. Anem ara a recordar un poquet el que ha sigut este any per a la ciutat de Villarreal, des de gener fins a este mateix moment. Un 17 de gener començàvem aquest programa per a donar-vos informació de tot el que passava a Villarreal. Començàvem parlant per primera vegada en les que serien la reina i dames de la ciutat 2000 de neu, Carmen Robert, i la seva cor d'honor que tenien a la nostra companya Marta Lacreu. Estes eren les seues primeres paraules. Com bé saben, fa apenes pocs dies que hem rebut l'any 2019 i això significa també a Villarreal que comença un nou any fester i l'acte que marca l'inici és el que acabem de viure ací al Saló de Plens de l'Ajuntament de Villarreal, el nomenament de la nova reina i les seues dames, les màximes representants per aquest any 2019. I ací al meu costat tinc a la reina, a Carmen Robert. Què tal, Carmen? Buenas, molt bé. Molt bé. Bueno, primeres impressions del teu nomenament com a reina. Pues sobretot estava molt nerviosa, però supercontenta i amb moltes ganes de començar ja aquest any. T'espera un any dur, ho saps? Sí, però sempre amb molta alegria i ganes de fer-ho tot, el millor possible. Per a conèixer-te un poc més, Carmen, a veure, conta-nos quina edat tens, què estudies, on estudies... Tinc 17 anys i estudio al Col·legi Britànic d'ací de Villarreal i estic fent segon de batxiller aquest any. Molt bé, i eres d'alguna associació de la localitat o de... Pertany a la Puríssima i pertany molts anys al grup de danses de la Puríssima. Molt bé. Bueno, no sé si coneixies ja a les que formaran part d'aquesta aventura aquest any a les teues dames. Les coneixies ja? Les coneixia un poc de vista totes, en algunes tenia més tractes que en altres, però espero que aquest any puguem totes fer un grup molt junt, molt unit i que ens portem totes superbé perquè tot depèn de nosaltres cinc. Pues nosaltres volem conèixer-les més a fons i vaig a parlar amb elles, si te sembla. Vaig a ficar-me per ací i jo vull que se presenten perquè encara no les coneguem i volem saber pues, com els diuen, la seva edat i què estudien i què és el que fan. Hola, què tal? Hola, jo bé. Com et diuen? Àgata. Àgata, a veure, conta'm, quina edat tens i què estudies? Tinc 16 anys i vaig al Santa Maria, d'ací de Villarreal. Molt bé. I tens algun vincle d'alguna associació o organització de la ciutat? Sí, pertenezco al grupo de la Puríssima. ¿Muy nerviosa en el día de hoy? Sí. Sí, ¿no? Bueno, los nervios después se van, ya verás en festes, sí, sí. Ya será todo muy diferente y en mucha ilusión. Tenim moltes ganes de comenzar aquest any. Molt bé. Bueno, seguim, coneguem a l'acord d'honor d'aquest any 2019. Aquí tinc per ací. Hola, què tal? Hola, què tal? Bé. Com et diuen a tu? Me dic Bàrbara. Bàrbara, sí. Bueno, conta'm, edat, què estudies, a on? Tinc 19 anys, estic estudiant segon de Medicina en la Universitat CEU, en el CEU, i això. Bueno, i tens un vincle molt especial, sí, en alguna altra dama, no? A veure, sí, conta'm, que la gent en casa no ho sap. Bueno, és la meva germana i això, la veritat és molt especial i molt guai. Sí. Havíeu somiat sempre en ser dames en el mateix any? No, en el mateix any no, les dues volíem ser, de fet sempre ens agrada molt tot aquest rotllo, també estem les dues en el grup de danses La Puríssima tot, i lo de les tradicions sempre ho hem portat super de casa i jo volia ser, ella també, però no ens imaginàvem ser juntes, la veritat, i molt, molt xulo. Bueno, pues un any més especial, no? Sí, encara sí que. Sí, la veritat, sí. Molt bé, pues moltíssimes gràcies. Anem a continuar, que encara ens queden dos. Passe per ací. Hola, què tal? Me fico ací, al mig de vosaltres. Hola, què tal? Com et diuen a tu? Hola, sóc Isabel i tinc 16 anys. Estudié en el Britànic de Villarreal, con Carmen, i estic cursant primer de batxiller. Molt bé. I bueno, emocions el dia d'avui, molt nerviosa.
Bueno, n'hi ha un poquet de nervis, però són d'alegria. Clar que sí. Bueno, i estàs relacionada amb alguna associació de la ciutat? Sí, duc uns quants anys ballant en el grup de danses de Vila-real, el Raval. Molt bé. Pues bueno, un any emocionant, el que s'espera per davant. Preparada? Sí, molt. Molt bé. I bueno, i l'última ja, ens queda. Hola, què tal? Hola. Com et diuen? Jo sóc Tània, tinc 18 anys i estudio Educació Infantil en el IES Ribalta en Castelló. Molt bé. I alguna vinculació amb alguna associació de la ciutat? Com quatre de les meves companyes també pertanyesc a la Puríssima. Molt bé. I tu les coneixies, a les teues companyes? De vista, no a totes les coneixia, però de vista a la majoria. Bueno, quan acabi este any sereu totes quasi més que amigues. Bueno, això és el que em diuen totes, sempre, quan les entreviste, i jo crec que este any no serà diferent. Ojalà, segur. Formar molta pinya entre totes. Molt bé. Pues moltíssimes gràcies, moltes gràcies a totes. Me'n torne així, al costat de Carmen, perquè clar, per a ella hem vist que tenim dos germanes així a la Cort d'Honor, però bueno, ella també té una vinculació amb el món de la festa, perquè precisament la seva mare també va ser reina fa uns anys. Sí, no? Ma mare va ser reina de les festes de Villarreal en el 1990 i ella en ma casa ha sigut un tema que no s'ha parlat molt i jo sempre dia, a mi m'agradaria molt formar part de la Cort d'Honor de Villarreal, però sempre passaven de mi o no feien molt de cas al tema i quan mos van cridar pues ja els meus pares van donar el pas i assistem, avui. Assistem, avui. Pues bueno, moltíssimes gràcies a totes. Espero que aquest any sigui inoblidable i que anem a passar molt bones festes i molt bon any. Moltes gràcies. A vosaltres. Que nerviosos estaven, com han canviat. En el segon programa vam visitar la inauguració de la 26 Mostra Internacional d'Arquitectura i Disseny Interior de Porcelanosa. I vam tindre el plaer de parlar amb Maria José Soriano, la consellera delegada del grup. Aquesta inauguració va servir per fer balanç de resultats de la companyia, amb més de 800 milions d'euros de facturació i la creació de 300 llocs de treball nous en 2018, a més de visitar les instal·lacions de la nova planta de producció. Ahora son 806 millones de euros nuestra facturación en estas divisiones, así que para nosotros una satisfacción transmitiros esto que quiere decir que el año acabó bien y acabó mejor en el campo de la creación de empleo que aquí en la provincia de Castellón hemos creado 200 nuevos puestos de trabajo. Nuestra creación de empleo ha sido de 200 puestos de trabajo, además de otros 100 en el resto de España, ¿no? Así que dos cosas positivas, nuestra cifra de negocios y la creación de empleo. Este próximo año, este 2019 que empezamos, también nos hemos propuesto hacer nuevas aperturas y también son muy variadas porque, mira, os cuento que vamos a abrir en Virginia, en Estados Unidos, que esa es más normal, pero también en Conakry, en Guinea, también en Uzbekistán, que está bien lejos y hace mucho frío, en Siberia, todavía más frío. Y luego tres oficinas de proyectos en Colonia, en Buenos Aires y en Johannesburgo, que también está muy lluny. Así que poco más, un año de mucho trabajo. Agradecemos a toda la gente que ha trabajado con un ahínco y con un horario y con todo, con unas ganas grandes, pero así somos, nos marcamos unos retos. Este año además el reto era conseguir llevar a cabo lo que nos habíamos marcado de avance de obras sin parar la producción y con mucha buena voluntad se consiguió. A por otro año, si Dios quiere. Ahora si ens convides, María José, a Siberia. Tranquila que la Rebequeta la portem nosaltres, eh? No patis que és per això. En el tercer programa acudíem al plenari ordinari on un dels punts era la defensa dels bous que feien tant del Partit Popular com el Partit Socialista, una moció conjunta dels dos grups municipals. Ahir ja vam veure que Compromís no anava de la mà de Benlloc, sobretot per aquesta intervenció de Sancho. Han passat 5 mesos i ningú sap encara el que volia dir. Hem de dir-los que no. Per què hem de dir que no a la introducció de debats tòxics? Hem de dir no a les polèmiques artificials, hem de dir no a la demagogia,
Hem de dir no a la realitat paral·leles falsificades. Hem de dir no a la regeneració d'angoixes socials infundades. Hem de dir no a l'ús populista de les tradicions. Hem de dir no a l'abús dels desvalls simbòlics sense cap efecte pràctic. Hem de dir no a la contaminació emocional de la política. Hem de dir no a l'electoralisme sense mesura. Hem de dir no a la còpia de l'agenda, i això em sap mal dir-ho. Recordem que la gent sempre preferís l'original. Hem de dir no a les cortines de fum que només busquen explotar les pors irracionals. Hem de dir no a les proclames que fan soroll però que estan buides. Hem de dir no a la banalització de la nostra identitat col·lectiva. Hem de dir no a la creació dels mites socials que ens representen com una vila emmurallada, atacada per les hordes animalistes, disposats a travessar el portal de la ciutat per assaltar la idiosincràsia del nostre poble i acabar en tot. Per què? Saben, aquesta imatge fomentada no es correspon a cap realitat tangible. És falsa. Es comuniquem que la gent de Compromís continuem vivint les festes igual que sempre, perquè no n'hi ha cap amenaça, repetisc, no n'hi ha cap amenaça, perquè la festa és del poble i perquè aquell que sempre hagi muntat el cadafal i hagi ganat el sorteig de la nostra comissió de penyes, que enguany fa 40 anys, continuarà muntant-lo i llogant el camió i llogant la grua que durà el cadafal al seu lloc. I el que no l'hagi muntat mai, doncs farà una altra cosa. Ara, el que sí que tenim el deure és de dir no a la política basada en mites fantàstics, debats artificials, espantalls i altres recursos per remoure la por. No a la política de la por, i sí a la política que es basa en la realitat i en la millora de la vida de la gent. Ens ha deixat sense paraules. Sense paraules. Lo millor, el guiño ese final. Increïble. En el quart programa, l'alcalde de Vila-real, José Benlloc, anunciava en roda de premsa que la ciutat aconseguia l'estabilitat pressupostària i preveia 9 milions de romanents per al pagament de factures, projectes pendents i reduir l'endeutament. Això, ho dia a principi de febrer, l'estabilitat continua. Pagament de factures... Ai, ai. Però bones notícies, evidentment, no fruit de la casualitat, sinó de la gestió responsable, la gestió prudent, i que, bueno, després dels datos que he rebut per part de la intervenció municipal, dels tècnics que tinc així en mi, pues, evidentment, pues, és un dia per a estar satisfet de que les decisions que van prendre l'any passat, el pitjor any, el 2018, des que estic en aquest ajuntament com a alcalde, des del punt de vista econòmic, jo era evidentment conscient d'aquesta realitat, però vaig prendre les decisions que vaig considerar necessàries i avui se confirma que aquestes decisions seran positives i bones per a la ciutat. Més coses, perquè en febrer Vila-real està de festa. La ciutat celebra les seues festes fundacionals i una de les coses de més tradició és l'ofrena al rei Jaume I i la lectura de la Carta Paula. Vam estar en Enric Portalés, l'encarregat d'enguany d'aquesta tasca. Ens conta com es va sentir quan li ho van encomanar. És un moment que te dona molta satisfacció perquè és la representativitat d'alguna manera del poble, no? De la ciutat. I el fet que te ho diguen, per una banda, te crea una certa inquietud perquè sempre és un acte en el que hi ha moltíssima gent i que és un acte molt representatiu de la ciutat, commemorant precisament l'aniversari. Però després de seguida te fas a la idea i ho fas perquè consideres que és
que és un acte, com dic, molt, molt important per a la ciutat. No? És una satisfacció, realment, crec que és un honor el fet de fer-hi la lectura de la Carta Pobla, però darrere de mi, de la meva persona, hi ha evidentment tota una trajectòria de 100 anys, ni més ni menys, i crec que és un reconeixement de la ciutat a l'entitat que representa. No? Per tant, sé que jo la lleig, però la lleig en representació de tota aquesta gent que ha fet possible aquests 100 anys de Caixa Rural Vila-real. I arribem ja al cinquè programa, on Paco Valverde, regidor de Serveis Públics, eixia a roda de premsa per donar una bona notícia. Anaven a millorar els camins rurals de la ciutat, o almenys una part. Així ho explicava el regidor. Estem en condicions avui de dir que anem a fer un gran projecte. L'alcalde va estar present en l'últim Consell Agrari, on vam escoltar els llauradors. No hem tardat ni dos mesos, no hem tardat ni dos mesos. Avui vos puc anunciar que en el pròxim plenari aquest Ajuntament va dedicar el 100% de les ajudes de la Diputació per a aquest gran projecte de solventar més del 50%, d'arribar a més del 50%, a més de la meitat dels camins rurals existents. I en el sisè programa, en roda de premsa, el portaveu de l'equip de govern, Javier Serralbo, ens anunciava que ja estava tots els panels informatius en cada parada del bus urbà de Vila-real. A més, es queixava de la postura de Ciutadans. Pues bé, la setmana que per fi l'Ajuntament té clar el que vol d'aixes línies, la setmana que per fi el regidor ha presentat ja això que s'ha instal·lat en els panels, en les paraes, i ja complint el que vam dir, que quan tinguérem clar el pla pilot ho ficaríem, resulta que els senyors de Ciutadans diuen les dades dels tècnics i de les empreses no molt les creem. I el que és més greu, que encara es preocupa més, paraules del senyor Vicent. Pensamos que és probable que una part important corresponde a la línia que se dirige a los institutos i que sempre està llena en l'horari d'entrada i salida de los estudiantes. Es que no entenem res. O sea, el senyor de Ciutadans ha agarrat el seu cotxe particular i serà a darrere del bus a veure qui puja o no puja. Per què? Ell ja sap les dades. Però el mateix senyor que serà nadie ha dit ara va gent, ara no va gent, se queixa de que els estudiants gasten i estiga ple el bus. Això mos dona la sensació de que el vol és que no estiga aquest autobús en marxa. Ha resultat que diu sí a Vox i no al bus. I en això estem. Quin eslògan, tu, per durar en la història. Sí a Vox i no al bus. Molt bo. Al programa següent, Benlloc anunciava tots els diners que es quedaven a l'Ajuntament i en què s'anaven a gastar. Davant d'aquesta notícia es va postular el Partit Popular, el seu portaveu Héctor Folgado. L'altre dia l'alcalde feia una roda de premsa en la que deia que li havien sobrat quasi 9 milions d'euros de l'any anterior. I va haver un veí que em va parar pel carrer i em va dir, Héctor, no entenc res. Com és possible que l'alcalde diga que li han sobrat 9 milions d'euros quan porta 8 anys fent-nos creure que no atenia els problemes de Vila-real perquè no tenia diners? Miren, a Benlloc li han sobrat 9 milions per dos motius principals. Primer, perquè no paga, que és el que hem exposat. Si pagara, si compliran els anuncis que ha fet a la ciutadania, i aquests diners que li queden de remanes no se li quedarien perquè s'hagueren executat. I segon, li sobren 9 milions d'euros perquè ens ha pujat la contribució a tots els veïns al màxim històric. Tots els veïns de Vila-real estem pagant en Benlloc 3.200.000 euros més de contribució cada any que amb el Partit Popular. Amb el Partit Popular se recaudaven uns 17.800.000 euros de contribució. Benlloc està per dalt dels 20 milions d'euros cada any. Per això li sobren molts més diners que en altres ocasions. I per tant, davant d'aquesta realitat, se demostra que ja no cola aquest discurs dels empastres del PP, l'herència que hem rebut. No, a Benlloc li han sobrat 9 milions d'euros que podrà destinar a lo que considera. I després de tots els diners que han sobrat i que es poden repartir, una altra volta el portaveu de l'equip de govern va anunciar una de les incorporacions que més il·lusió ha fet a tots els vilarealencs i vilarealenques. Un edifici que ja és públic i que tantes coses es poden fer. Un emblema de la ciutat que des de l'anunci que va fer Javier Serralbo continua tancat. I sense cap ús. Però bé, Serralbo anunciava així el gran casino. L'alcalde, mirant per la ciutat, va dir que s'adquiria aquest gran casino. Se va dir en el 2015 que era un acord en el qual s'havia arribat a un acord amb el propietari a fer-ho en un pago aplaçat per a 4 anys. En 2015
se van donar 50.000 euros a la firma del contrat de compraventa. El 2016 se van pagar 350.000, 2017 550.000, 2018 550.000 i haguera tocat pagar en maig del 2019 uns altres 550.000. Però aquests, inclús per la bona gestió de final d'any en alguna qüestió com poder ficar a la deute, per a pagar deute diners de final d'any ja se van adelantar 350.000 i en este mes de febrer s'han acabat de pagar en 200.000 euros més tot el que valia aquest gran casino. I d'una bona notícia passem a una altra no tan bona, i és que l'Ajuntament de Vila-real va haver de renunciar a un projecte de l'IBACE per a la millora del camí de Miralcamp. Així ho explicava l'alcalde. Bueno, el de Miralcamp, per a que ens entenga la gent, era un projecte molt interessant també per a la ciutat, molt important, que és el d'on està la discoteca Pernamala, se diu antes, o no sé si ara se diu en un altre nom i tal, no? Però per darrere de la discoteca n'hi ha un camí de pedra, de rústic, que accedís al camí carretera, pràcticament ja a l'altre costat de ciutat o al centre de tecnificació esportiva, que n'hi havia vaqueries de forma històrica en la ciutat, i que ahir anem a fer un carril bici, una zona verda, anem a urbanitzar tot allò per a dotar-lo de condicions per a poder accedir. Este és el que avui vull informar-los que l'Ajuntament de Vila-real renunciarà. El 3 d'abril a la sala de plens de l'Ajuntament de Vila-real va vindre un dels màxims responsables de Huawei en Espanya per a signar un conveni amb l'Ajuntament de Vila-real. Fins ahir, tot bé, bones notícies per a la ciutat. Però el problema va vindre quan l'alcalde es va arrencar a parlar en anglès. Atenció. Country Manager Spain of Huawei, Miguel Ángel Cubillos, Territory Account Manager, Carlos Moreno, Regional Sales Manager in Levante and Aragón, Consilier of Public Services, Francisco Valverde, Consilier and Consilium Woman, Head of the Telecommunications Area, José Hidalgo. Good evening, everyone, and welcome to our town, Vila-real. First of all, let me thank you for having noticed us among all the cities in Spain. Ai, pareixia Sancho parlant de lo dels bous. No s'entén massa bé. Almenys ho va intentar, però no està mal. L'alcalde, una altra volta, ara sí, en valencià, ens contava que havien sobrat 4 milions de romanents i ens va dir a quines partides es destinarien. Entre les partides estàvem nosaltres, en despeses en comunicació. Aquesta no li va fer massa gràcia al portaveu de Ciutadans, a Domingo Vicent. La primera observació que m'agradaria fer és que aquests romanents no estan ahí degut a l'estalvi i a la bona gestió, no? És perquè es van aprovar els pressupostos tard i vostès no van ser capaços d'aprovar-los abans i tampoc van ser capaços de dur-los a terme. Per això s'han donat tants romanents, i el que ens estan, el missatge que estan traslladant ara és que van a fer tot això quan el que sabem és que els camins rurals durant tota la legislatura no han sigut una prioritat per a vostès. El missatge que estan traslladant és que ara de cara a eleccions és que ara n'hi hauran diners per a fer tot el que no han fet. Finalment, pues sí, que ens preocupa que siguin incorporant diners a publicitat per a... Tranquil, Domingo. Ja te puc assegurar jo que aquesta partida en comunicació no la toca massa. O almenys així no arriba massa bé. Arriben ja a la Setmana Santa. Aquest any, Vila-real no s'ha pogut lluir massa, perquè ha sigut una Setmana Santa marcada pel vent i el mal oratge. L'entrada del Sant Sepulcre en el Ciprestal posava el colofó a les processons de Setmana Santa, on es van haver de suspendre fins a 3 actes importants: el Làgrima Vere del Dijous Sant, la processó del Silenci, també del Dijous Sant, i la processó del Sant Soterrament, del Divendres Sant. Aquestes imatges que estem veient fan referència a l'entrada del Sant Sepulcre en l'església Ciprestal, acompanyat per la Guàrdia Romana i per desenes de vilarealencs i vilarealenques. Aquest acte ha posat el colofó a les processons d'una Setmana Santa atípica a causa de les pluges i l'alerta meteorològica pel vent. La processó del Sant Soterrament pels carrers de la ciutat no es va poder dur a terme en el seu lloc. Després de la celebració dels Sants Oficis, es va celebrar un acte claustral amb el Sant Sepulcre. I el 30 d'abril va passar una cosa atípica al plenari. Uns 60 funcionaris municipals es van manifestar davant de tota la corporació reclamant els seus drets, amb pancartes que deien la RPT pa cuando, 8 anys esperando o Vila-real no avança. Eixos eren alguns dels missatges que reclamen els funcionaris.
no estan contents amb les condicions de treball que viuen a l'Ajuntament de Vila-real. Javier Serralbo, portaveu de govern de l'Ajuntament de Vila-real, es va informar de les noves mesures que s'implantarien a partir de l'1 de maig. Unes mesures que no es va acabar de convèncer. Al principi del programa hem vist una entrevista que li va fer la nostra companya Marta Lacreu a la Reina i Dames 2019 de Vila-real. Bé, en el repartiment del llibre de Festes de Sant Pasqual van poder estar en Carmen Robert per a que ens contara quants llibrets s'havien repartit i les seues sensacions prèvies a festes. Ens encontrem ara en la Reina de les Festes, Carmen Robert. Carmen, què tal? Com estàs? Bé, molt bé, moltes gràcies. Bueno, així en repartiment de llibrets, eh? Ja, això ja s'arrima. Sí, ja estem començant les festes. Bueno, antes de tot, jo vull fer una pregunta. A Santa Clara, als ous, heu anat, no? Perquè sí. Avui el dia ha començat aixina, aixina. Sí, vam anar a ir, però no ens han fet molt de cas, de moment. Heu portat els ous que toca i tot, sí, no? Sí, sí, tot, tot perfecte, sí? Estava. Vale, vale. Bueno, com el dia està aixina, aixina, jo dic, no sé si hauran anat o no, perquè la gent se quedi tranquil·la. Han anat, eh? A Santa Clara, sí. És a dir, en la setmana de festes farà bon dia, no? Esperem, suposo. Esperem. Sí, vam anar a esperar que farà bon temps a les festes. Claro, claro, ahí està, no hem anat per res, eh? Bueno, i el repartiment de llibrets, Carmen. Quants hem repartit per ara, saps? Una barbaritat, impossible comptar-los, però duem així des de les 10, ens queda fins a la 1 i després a les 5 una altra vegada. Però és un no parar, no deixar d'entrar gent tot el matí. I demà també esteu? Demà sí, també, pel matí també, i de vespre aquí també. Bueno, jo crec que s'acabaran, no? Sí. Perquè així la gent no para, i hem estat així mitja horeta o això i així no para la gent. No paren, no paren, és tot el rato una persona darrere l'altra. Però quines estratègies té la gent? Perquè la gent sempre sabem, no? Que volen, dona'm un pel meu fill, un pa... Quina estratègia té la gent per a agarrar tants llibrets? N'hi ha molta gent en molts fills, pel meu fill que està treballant, o és que la veïna, o pel comerç, doncs n'hi ha un poc de tot, d'excuses de totes formes, però... Però la gent sap que ha de pegar, que només pot agafar un... No, però ha de pegar una altra volta. Ho hem dit totes les vegades que hem pogut, però n'hi ha que fa cas, hi ha que s'enfada. Entonces, pues, cada un fa una cosa. No passa res, bueno, ja sabeu, eh? Llibres n'hi ha per tots, així que t'atendo un poc de paciència. Bueno, quin és l'acte, a veure, mirem per així, quin és l'acte que més esperes tu, Carmen? La ofrena a Sant Pasqual. L'ofrena també? Sí. En parlaré amb les teves companyes i també totes, totes espereu l'ofrena a Sant Pasqual. Sí, totes esperem amb moltes ganes aquest dia, perquè viurem l'ofrena d'una manera totalment diferent a com l'hem viscut fins ara. Totes les festes seran diferents, però el dia de l'ofrena és un dia molt especial per a totes. Molt bé, doncs pues no res. Esperar l'ofrena amb moltes ganes i esperar, no?, l'inici de festes que ja està ahí. Sí, sí, ja estem totes ansioses per començar. Moltes gràcies, Carmen. A vosaltres. Vam fer un descanset per a festes del programa, vull dir, nosaltres no vam descansar massa. I després de festes es va donar inici a les campanyes electorals de tots els partits. Anem a recordar com van ser algunes, les que tenim, clar, no totes. En una vida real en positiu. No vol per fer ni un pas enrere, vida real primer. Que res ens frene, avança el poble i la nostra gent. Queda molt per fer i un pas enrere, Vila-real primer. Que res ens frene, avança el poble i la nostra gent. Farem realitat les instal·lacions educatives que necessita Vila-real. Impulsarem la indústria i recolzarem el nostre comerç local amb bonificacions a la contractació de nous treballadors. Apostarem perquè Vila-real mira el futur, convertint l'Ajuntament en el vostre principal aliat. Si vols que Vila-real canvi, ara és el moment. Este 26 de mayo vas a tener la oportunidad de decir basta en las urnas para que los de siempre, los que no quieren que las cosas cambien, dejen de gobernar a sus anchas. Tots els ciutadans i ciutadanes de Vila-real van elegir quina va ser la campanya que més es va agradar i va tornar a guanyar la del Partit Socialista per majoria absoluta. Nosaltres vam tindre un programa especial d'eleccions municipals i vam poder estar presents en la celebració de Benlloc i de tot el seu equip. Així va ser. Vol per fer ni un pas enrere, Vila-real primer. Que res ens frene, avança el poble i la nostra gent. Queda molt per fer i un pas enrere, Vila-real primer. Que res ens frene, avança el poble i la nostra gent.
som un poble nascut de pedra, terra i evan, acollidor, emprenedor, cultural, esportiu i social. Queda molt per fer, ni un pas enrere, Vila-real primer. Que res ens frene, avança el poble i la nostra gent. Una volta elegit la màxima força política a governar, era el torn de fer reunions en els diferents partits polítics. Això ho va fer Benlloc i la seva segona, Sílvia Gómez. Es van reunir al despatx d'alcaldia amb el Partit Popular, amb Héctor Folgado, Adrián Casabó i Dora Llop, amb Vox, Irene Herrero, amb Unides Podem, José Ramón Chalmeta, al qual li van comunicar que li donarien una regidoria i una tenència d'alcaldia, amb Ciutadans, Domingo Vicent i Natàlia Gil, que no es van donar res, i per últim, amb Compromís, amb els tres, amb Sancho, Mari Parra i Santi Cortés. En aquesta reunió, Sancho es va comunicar el per què no volen formar part del govern municipal, i sí de l'oposició. Aquestes són unes de les explicacions que els va donar. Bueno, la decisió va ser una decisió que vam prendre ja fa uns quants dies, dies no diria, mesos, no? Va ser una reunió que va fer tot el col·lectiu de Compromís, on vam analitzar tota aquesta legislatura i no sols aquesta, sinó l'altra. En el 2011 vam començar, vam entrar en el govern, era obligatori perquè en el vot, en la suma de tots els vots d'esquerra, vam tirar el Partit Popular fora de l'Ajuntament, vam estar treballant molt a gust, i després va ser el 2015, quan el 2015 nosaltres creiem que era un respecte a aquell tracte que es va fer en el 2011 i que nosaltres creiem normal que n'hi havia que continuar el projecte, com no podia ser una altra manera, un projecte progressista i que ha intentat de la Real fer molt més amable per a tota la gent, no? Però durant la legislatura la gent veia alguna cosa que no li pareixia normal i l'única decisió és aquesta, seguir en l'oposició, treballar pel poble, que no podia ser d'una altra manera. Farem una oposició sana, una oposició que quan hi ha que aplaudir les decisions que prenga el govern municipal, li s'aplaudiran, per supost, però també sàpiguen que quan hi ha que dir-los no ens ha paregut bé, això, per això, per això, ho direm. No serà una oposició de sinó positiva pel poble, perquè, aunque no estiguem en el govern, seguirem treballant per al poble conforme hem treballat tota la vida, les 24 hores del dia, 365 dies a l'any. Això és el que farem. Bé, cada un sap el que fa. I per últim, després de totes les reunions, el dissabte 15 de juny, a la sala de plens de l'Ajuntament de Vila-real, es va celebrar el plenari d'investidura on Benlloc, amb 14 vots, va ser nomenat alcalde de Vila-real per tercera legislatura consecutiva. Un ple on van poder sentir a tots jurar davant la Constitució, alguns per imperatiu legal, segons van dir, i altres perquè de veritat ho senten. Van veure com votaven el seu candidat, o bé votaven en blanc, i també vam escoltar a cada un dels portaveus en el seu primer discurs dels pròxims 4 anys. Sancho li posava la medalla i li donava la vara a Benlloc, i d'esta manera es convertia oficialment en l'alcalde de la ciutat durant la pròxima legislatura. Benlloc sempre diu que Vila-real és una ciutat viva, i així és. Moltes associacions i col·lectius de la ciutat s'encarreguen que així siga. Anem ara a fer un resum de reportatges, vídeos o directes que hem anat fet durant aquest 2019. Veurem un trosset del concert d'homenatge a Lorca, el centenari de la Caixa Rural, els Premis Socorrat Major 2019, l'homenatge al rei Jaume I, la Gala de l'Esport de Vila-real, la Tamborrada Provincial, la Fira d'Abril, la Fira del Motor, la presentació de la Reina i Dames 2019, el Fit Carrer, la desfilada solidària Júcar, la Ioli que van fer Marta i jo, la Fira del Llibre i una de les actuacions de l'Escola Municipal de Dansa. Anem allà. Se rompen las copas de la madrugada. Empieza el llanto de la guitarra. Es inútil callarla.
es imposible callarlo. Llora monótona, como llora el agua, como llora el viento sobre la nevada. Es imposible callarla. Llora por cosas lejanas. Arena del sur caliente que pide camelias blancas. Llora flecha sin blanco, la tarde sin mañana y el primer pájaro muerto sobre la rama. ¡Oh, guitarra! Corazón malherido por cinco espadas. L'il·lustríssim Ajuntament de Vila-real ha volgut sumar-se a aquesta celebració fent entrega d'un detall a Caixa Rural i a la cooperativa pel seu aniversari. Ara demane un fortíssim aplaudiment per a tots aquells als que se'ls ha entregat la placa avui perquè ho mereixen. Poden baixar. Sí, no, el que vull. Ara ja ha arribat el moment de lliurar el guardó de Socarrat Major 2019 a l'Associació Cívica per la Llengua El Tempir. Recull el premi el seu president, Josep Enric Escribano. La millor esportista de Vila-real 2018, Ione Vilar Alcamí. El millor esportista de Vila-real 2018 és Juan Manuel Revuelta Grenada. Estem aquí a la plaça Major per a gaudir de la novena tamborada de Vila-real. Thank you.
hablaba de sufrimiento de una raya polvorienta, de una raya polvorienta, me hablaba de sufrimiento de una raya polvorienta, me hablaba de sufrimiento. The diamonds by the polo, don't act like you my friend when I'm rolling through my hands, oh. You stuck in the friend zone, I tell that 4, 5, 5. Bins inside my shorts, a chino, the shit. Ayy, try to stuff it on in, but it don't even fit. Ayy, know that I've been with the shits ever since the jit. Ayy, I made my first million, I'm like, shit, this is it. Ayy, 34, a walkthrough, man, we had every slit. Ayy, had so many bottles, gave ugly girl a sip. Out the window of the Benz, oh, we get sent in the rent. I que presidirà els actes festius del nostre poble. Als sons de la marxa a la reina de les festes de Vila-real, del mestre Rafael Beltrán Moner, i acompanyada de l'alcalde de la ciutat, el senyor José Belló Fernández, també al costat del senyor mantenidor Pascual Roc Rebecer, donem ara sí la benvinguda a Carmen Rubén López. This is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor.
buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what comes after. You're full of a dream, can't you see you getting closer? Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's a picture in the pulpit and you're blind to bullshit. There's something breaking at the brick of every wall, it's holding all that you know. So tell me, do you want? Ja estem preparats, Marta, ja estem preparats, hem trobat lloc i tenim la bosseta en tots els ingredients per a fer el millor aioli, o almenys aioli, o lo que isca, la veritat. Jo no sé lo que aixirà. Antes he preguntat el primer pas i modificar-te el davantal, pues vale. Primer pas fet, eh? Això és fàcil. I si l'hem fet bé, i si l'hem fet bé. Això és fàcil. Vale. Anem en el segon, que és més difícil, però bueno, primer, si vols, comencem explicant tots els ingredients que tenim, no? Val. Millor, que abans. El oli, que no falte. Allí oli té que portar segur. Este, quin tipus d'oli serà? Tu què saps d'olis? Això és girassol, segur. Segur, no? 100%. Sí, sí que gira, sí. Vale, perfecte. Després, els alls, clar. També important. Allí oli, o sigui, vale, que allí oli tenia que portar. En això ja ho tenim quasi fet, eh? Quasi tot. Allí oli. Després, ja ens han donat un ou per si a cas. Però jo això de l'ou no sé exactament si ficar-lo, si no, és que no sé. Diuen que l'aioli també se pot fer sense ou, no? Perquè abans de l'aioli se feia en all i oli. L'ou va ser un afegit, sense importància. Bueno, o en importància, no ho sé. No ho sé. Però així tenim l'ou per si a cas. El problema és que ens han donat un, no podem fracassar. No. Ai, mare. I més coses. El morter, ahí que per està. Cert està xulíssim. Molt ahí xulo. Està. A més, ahí ficarà, no? Ajuntament de Vila-real. Molt bé. Ni de Xulla, festa interès turístic provincial. Correcte. És un morter especialment per aquesta festa. Més coses. I la massa. I la massa. Ahí està. Ahí està el morter. Perfecte. I ara que piquem. Claro, ara comença a picar ahí, com si no hubiera mañana. Mare de Déu. Quina traça, Miguel. Això salta, eh? Esclafa-los una miqueta primer i després ja vas picant. Ahí està. Aquesta tècnica no la coneixia, Marta. Una oportunitat, no se pot fracassar, només tenim un ou. I ahí està separant la llema de la clara, Marta, la creu. Jo crec que quedarà bé. Està caent l'oli ara mateixa. Vale, un poquet i meneja. Ens estan dant molts consells, menys mal que n'hi ha gent bona que no vol fer-nos fracassar, eh? Així estem bé. Thank you.
I bé, amics, amigues, tot té un principi i tot té un final. Aquest no és un final, és un punt i a part, però ha arribat l'hora de l'acomiadament. Ha sigut un plaer per a mi donar-vos tota la informació local d'aquest any. Tornarem després de festes de setembre amb molta més actualitat. A gaudir de l'estiu. El nou programa on repassarem tota l'actualitat de Vila-real.